hi hauria moltes més, però una última proposta que sí que vull fer aquí. Té a veure amb un dels temes que a la gent li fa més por. Abans he parlat de por i que em parlé després i se n'ha anat alçant i no ho he fet. Ara em dirigeixo als nous catalans, que sou aquí, els del Pare Nif i els de l'Aula Magna, i a través vostre, de les vostres associacions, a tothom. Escolteu, heu arribat molta gent en poc temps a Catalunya. I això ha generat, primer de tot, perplexitat. I després, por. Pors de bona fe, que segur que n'hi ha de pors de bona fe. Pors. Per tant, jo he de demanar paciència. Això no ho arreglem en 10 dies, no ho arreglem en 10 anys. En 10 anys més ja ho hem de començar a arreglar. Però fins ara, aquestes pors poden haver generat en un moment determinat desencontres entre uns i altres. Però aquests desencontres hem de corregir-los. Contra aquestes pors de bona fe i irracionals, sabeu, la informació, la formació, el diàleg, el coneixement, per aquí va. Vosaltres també, els nous, us heu d'obrir més, heu d'explicar més el que sou i el que voleu a la societat catalana d'aquí de sempre. I els catalans d'aquí hem de ser capaços d'entendre-us, d'explicar-vos també al país, d'intentar arribar a uns acords bàsics. I una d'aquestes pors a vegades passa en el món en l'arribada aquí de religions molt diferents a la religió habitual de casa nostra. Per què no dir-ho clar? Amb l'arribada de molta gent que és musulmana i que aquí no era una religió, diguem-ne, poc present. Ara ho és molt i veieu que a vegades en un poble, en un barri, el que sigui, això genera problemes. Genera aquestes pors que dic de bona fe i relacionals. La proposta va lligada amb això. Mireu, durant encara aquests 10 anys i més, la Generalitat de Catalunya ha de tenir una molt bona interlocució amb aquesta. Ja la té. Fa 10 anys es va crear el Consell Cultural Islàmic de Catalunya. Quan fa 10 anys? Però amb el temps jo penso que ara s'ha quedat petit, aquest Consell. Jo, que he voltat durant un any i mig per tot el país, que he visitat m'he sentit molt ben acollit, més de 30 oratoris o mesquites en diferents capitals, ciutats i pobles del país. Sempre he preguntat si els representava aquesta institució. Jo no hi tinc res, han fet bona feina, però em diuen és que és molt barcelonina, és que és molt tancada, és que és molt... Bé, la proposta que faig és d'una nova interlocució de la Generalitat de Catalunya pel que fa al culte musulmà i genèticament els cultes més petits també, que poden venir a són i a casa nostra. 10 anys després, com he dit, de la creació d'aquest Consell Cultural Islàmic de Catalunya, crec que cal impulsar la creació d'un Consell Català del Culte Musulmà, elegit democràticament per les associacions musulmanes a la base, arreu del país, a les comarques, a les regions, amb una presència garantida de delegats mínim, de delegats de totes les regions catalanes, de representants de tots els països musulmans d'origen, aquells que la regió musulmana hi és majoritària, que ara no hi estan representats, en presència de la dona, que ara n'hi ha escassa per no dir nul·la, un consell representatiu, un consell interlocutor de les institucions catalanes, amb la que avui ja és la segona religió de Catalunya. I ho dic això, perquè caldrà, això ens ajudarà a evitar, sempre passaran coses com han passat, de Cunit, he referit, i altres ciutats poques, però un lloc també. Deixeu-me dir una cosa, perquè si no seria injust. Abans he parlat d'això de Cunit, que s'ha parlat molt i que ja he dit el que em pensava, però seria injust si no digués que la gran majoria, la immensa majoria dels musulmans de Catalunya són gent respectuosa amb Catalunya, amb les lleis de Catalunya, amb els valors d'aquí. Compartim precisament perquè la gran, la immensa majoria és respectuosa amb les lleis i amb els valors d'aquí. Hem d'ajudar-nos a que
aquest islam a Catalunya cada vegada sí que és un islam empaltat dels valors europeus i catalans. És l'islam català que diem l'islam, l'euroislam, com diu algun teòric en el nostre continent. Per això ens calen aquestes representacions que aïllin tota aquella gent que ens pot aportar problemes. Algun dia caldrà legislar a Catalunya sobre algunes coses que encara avui no ens són molt presents, però ja en parlarem en el seu moment. En tot cas, el que és segur és que aquest canvi d'interlocució veig necessari per tal que aquesta gran ciutadania s'incorpori també plenament als nostres pobles i ciutats i la Generalitat no hi tingui cap mena de problema, els ajuntaments tampoc, en la seva interlocució. S'acosten, i amb això acabo, s'acosten temps de canvi polític a Catalunya. Aquesta conferència, aquesta xerrada, aquesta exposició deia la immigració pel canvi a Catalunya. Això que a vegades algú ha pretès que no era del catalanisme, a l'ocupar-se d'aquest repte importantíssim, que veieu que ho és, que és central en el nostre discurs de sempre, cohesionar la nostra societat, la societat catalana. S'acosten temps de canvi polític a Catalunya, almenys és el que desitgem, almenys és el que estem treballant cada dia. Perquè tal com va el país, no anem gota, i m'estalvio comentaris més polítics en un àmbit com el d'avui. Aquest temps de canvi per Catalunya, jo m'agradaria que el veiéssiu també, els nous catalans, com una cosa que us interpel·la a vosaltres. Jo he sentit a vegades, també a vegades, atenció, sou els nous, els primers que us poseu al costat, o al marge. Perquè vosaltres, els catalans, què és això? Nosaltres, els catalans, d'acord? Nosaltres, els catalans. Quan tenim problemes, els hem de resoldre i els hem de defensar tots plegats. Per tant, ara que s'acosta un moment de canvi polític, jo us demano que sigueu actors d'aquest canvi. Els que podeu votar, evidentment, ja ho fareu. Els que encara no podeu votar perquè no teniu els drets polítics, ajudeu a companys vostres, els que puguin, que ens ajudin al canvi polític a Catalunya. Tal moment no anem bé, ens estan arruïnant Catalunya i això no ho podem acceptar. Perquè si el catalanisme té una cosa és que és motor del benestar, ho ha estat històricament, el catalanisme plural, ho ha estat històricament, ho és avui i ara és determinant. No podem perdre més anys amb aquesta situació. I per això volia demanar-vos molt humilment que arribat el moment d'aquesta contesa electoral sigueu actors del canvi polític a Catalunya. Sigueu-ne actors. I ja, per acabar, només una reflexió més que resumeix una mica el que us vinc a dir. Escolteu, abans he fet una crida que en els propers 10 anys incorporem tota la gent nova que hem vingut. Aquesta crida la faig en to i en clau patriòtica, ja ho heu vist, perquè és la manera de que ens en sortirem. Confieu en el catalanisme. És el que us garanteix el benestar de vosaltres i de les vostres famílies. Confieu en que sereu capaços de compartir la vostra identitat de partida amb la identitat catalana que us acull. Vosaltres us estimeu la vostra llengua d'origen. I és normal i està bé. Estimeu la llengua catalana també i feu-la vostra, adopteu-la com la vostra nova llengua. Vosaltres estimeu també la vostra bandera i l'estimareu sempre, i és bo que sigui així, però ara sou a Catalunya i aquesta és la vostra bandera nova.